L'ajuntament de Llinàs del Vallès ofereix a tots els propietaris de cotxes o motos elèctriques del poble energia gratuïta al centre de la vila. Van ser els primers a Catalunya a habilitar dos punts verds i el 2011 van comprar el primer vehicle municipal elèctric. Amb el temps han incorporat fins a 3 vehicles elèctrics al consistori, un 40% del total d'automòbils de servei. Creiem que el vehicle elèctric és el futur i quan es va produir el fet de que nosaltres mateixos ens vam quedar que els nostres vehicles havien quedat antics vam decidir comprar cotxes elèctrics. El primer va ser una moto, va ser l'any 2011, i el resultat va ser un èxit. La moto, el cotxe Twizy i la furgoneta tenen un consum, un manteniment i una producció d'emissions molt més reduïda que els vehicles convencionals. Si el turisme tradicional consumeix 7,5 euros de mitjana per 100 quilòmetres, el turisme elèctric rebaixa el preu fins a 1,5 euros per la mateixa distància. El manteniment es redueix a l'amortització o lloguer de bateries i les emissions de CO2 són mínimes. Tot i els avantatges, aquests vehicles tenen una autonomia reduïda. Actualment hi ha dos cotxes particulars de Llinasencs que fan ús del servei del punt verd, una xifra que l'Ajuntament espera que augmenti amb el temps.